Sí, iaia, esclar que hi soc. Que tens molta feina. Dona, de feina una mica, sí, com sempre. És que veuràs, he anat al metge perquè tinc molt de dolor i m'ha receptat ibuprofè. Jo tota la vida prenent aspirines i ara va i m'ho canvien. Oh, i el metge que m'ha dit que ell ja fa molts anys que recepta l'ibuprofè per això del dolor i també per la febre. Però jo això de prendre medicaments que no conec així, doncs, que no em fa gràcia, nena, no em fa gràcia. Escolta, tu que treballes a la universitat i coneixes tanta gent, vols dir que no trobaries algú que m'expliqués què és i com funciona això de l'ibuprofè? Tranquil·la, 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 que ja trobaré algú que t'ho pugui respondre. Ja trobarem algú. Gràcies per rebre'm. És que la iaia la tinc molt inquieta amb això dels canvis de medicament que li han fet. Què li podeu explicar de l'ibuprofè? Quin tipus de medicament és i com actua? L'ibuprofè és un antiinflamatori, és un analgèsic, calma el dolor, baixa la febre, és un fàrmac, un medicament del grup de l'aspirina. I per què actua? Per què fa aquest efecte de calmar dolor i d'antiinflamar? Se sap per què? Sí, perquè l'ibuprofè a nivell de l'organisme es fixa, s'uneix amb unes proteïnes que s'anomenen ciclooxigenases que sintetitzen unes altres substàncies que intervenen amb el dolor, la inflamació i amb l'augment de la febre. I per tant l'ibuprofè, al inhibir tot aquest procés, és un bon analgèsic i un antiinflamatori i baixa la febre. És a dir, que les anul·la aquestes proteïnes, per dir-ho d'alguna manera, impedeix que actuï. Exacte. I dieu que són del mateix medicament que l'aspirina? Són parents? A veure, pertanyen al mateix, el que es denomina mateix grup terapèutic, és a dir, aquell conjunt de medicaments que serveixen per una determinada cosa, d'acord? Llavors comparteixen el mecanisme d'acció, però químicament són diferents i també tenen aspectes diferents. L'aspirina va ser un medicament, de fet és un medicament del qual en tenim molta experiència, es va sintetitzar a finals del segle XIX i l'hem estat utilitzant fins ara de manera continuada amb èxit. El que passa que reconeixem que l'ibuprofè, que és un medicament que es va sintetitzar cap a finals dels anys 60, doncs ja es va sintetitzar amb la idea de que fos un fàrmac més ben tolerat, que tingués menys efectes adversos. I efectivament creiem que efectes adversos com la lesió gàstrica doncs, són molt menys habituals en el cas de l'ibuprofè. I se sabia com actuaven aquests medicaments o això s'ha sabut a posteriori? Els medicaments, el mecanisme d'acció, moltes vegades no es coneix d'algun medicament que està comercialitzat, no se'n sap la manera com actua. S'utilitzen perquè se'n sap la seva eficàcia, són útils per a determinades malalties, però d'alguns medicaments dels quals estem utilitzant ara no se sap la manera com funcionen. Però en aquest cas sí, perquè ja ho hem explicat. Sí, en aquest cas va ser a partir dels anys 70 que sabem com actuen aquests medicaments, però els hem estat utilitzant durant molt de temps sense saber exactament com actuaven. Doncs, Francesc, Rosa, moltes gràcies. Espero que la iaia es quedi més tranquil·la amb tot això que m'heu explicat. Què, iaia, ja t'has quedat més tranquil·la amb les explicacions? Ai, sí, nena, però és que jo de coses per preguntar-te en tinc moltes. Vols dir que podries... Sí, iaia, sí, però un altre dia. Un altre dia.